No! No! Què diu l'anunci? Mira, Què? vell, demanen un pallasso vell, és això sí o no? I què? I què? Digues que és el més vell aquí. Qui? Jo! Mai de la vida! Això és la meva prova! La prova de què? De que la gent reia, collons! Què diu? Ja et diré jo qui reia. Els alcohòlics reien, els últims de la classe, les histèriques reien, però els intel·ligents no, que no reien. Perquè tu en aquella època ja estaves acabat. Què dius? Si jo ara sempre cap de cartell! Què dius? Quina pinta de jaios que foteu. Sí, porta això cap aquí, que em sembla que ja has begut prou, Què vols dir que fotem pinta de jaio? L'únic que sabeu fer riure com uns estúpids. El pallasso de veritat no riu mai. No! No és el pallasso el que riu, és el públic. El pallasso no! No! Però no n'heu de fotre res, vosaltres. Que te l'has bé, Pico? Escolta, què collons vol dir aquesta història? És una obra de teatre, que no ho veus? Això és teatre? I tant, és una obra nova, no me'n recordo com es diu. El globus damunt del cap. Saps que xulo? Molt bé. La Diana damunt del cap i color. Una. Senyor Filippo, orgull s'escriu amb un ull o amb dos. S'escriu amb H, H intercalada. Escolta, va, silenci. Molt bé, senyor Filippo. Vinga, va, Suau allò. i fort. Estem papats, ja. Estem preparats? Però què és això? A tots morro! Home! Què fas amb aquesta creu aquí dalt? Vinga! Però per què rius? Que no era de riure. Encara no has de riure, més endavant serà de riure. Doncs digo, jo què sé.